Bon dia a tothom. Tenim davant una nova moció, una declaració que hem hagut de passar a moció per la falta d'unanimitat. Agrair a tots els grups que s'hi han sumat. I és que el proper 9 de maig ens commemorem el dia de l'inici d'un projecte europeu que va néixer i que va posar fi a la guerra i a la divisió del nostre continent, fomentant valors que continuen plenament avui vigents: la pau, la democràcia, els drets humans, l'estat de dret. En la Diputació de Barcelona sempre hem mantingut històricament un compromís ferm davant d'aquests valors que segueixen orientant la nostra acció pública i per això, any rere any, excepte quan hi ha períodes electorals d'aquest ple, sempre hem expressat de manera consensuada el nostre suport en el projecte europeu. Enguany, a més, aquesta commemoració té un significat especial. Són 40 anys de l'adhesió d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, que, com vostès saben, va ser l'antecedent de l'actual Unió Europea i, per tant, la Diputació exerceix també des d'aquest any com a centre Europa et direc, apropant l'Europa a la ciutadania. En un context marcat per conflictes armats i per desafiaments que afecten les nostres democràcies, Europa continua sent, i així ha de ser, un espai de pau, de drets, de llibertats que cal seguir preservant i enfortint, i també creiem que els governs locals hi han de tenir un paper clau com a administració que som més propera a la ciutadania. Dir-los que pel que fa al que comentava el vicesecretari, hi ha algunes esmenes que hem acceptat que creiem que enriqueixen el text i, per tant, molt conformes en tirar-les endavant. Sí que és veritat que també n'hi ha algunes altres que creiem que no les hem pogut acceptar perquè no milloren el text, canvien el sentit i rebaixen el compromís del que jo ara els hi estava explicant, i també perquè entenem de forma molt clara que no podem parlar de drets humans sense assenyalar també les seves vulneracions i, per tant, eliminar noms, eliminar responsabilitats no és neutralitat, entenem que és opacitat i, per tant, que sobretot Europa es construeix sobre el respecte al dret internacional, no sobre relats difusos, i per això no ho hem pogut acceptar. També creiem que defensar Europa i reforçar la democràcia no és qüestionar-la, per tant, amb això també som molt clars. I, finalment, sobre l'últim concepte, que tampoc vull defugir, per tant, també en som clars, que és que el concepte de genocidi que surt en aquesta moció també enteníem que no és negociable, no és una qüestió semàntica, és una qüestió de principis i, per tant, eliminar-lo també creiem que era rebaixar la gravetat dels fets i invisibilitzar les víctimes. I, per tant, com els deia, no podem reivindicar els drets humans i alhora evitar anomenar les seves vulneracions més extremes. Per tant, entenem per part nostra que la coherència també és un valor democràtic. Intentem sempre el consens, saben que hi ha vocació d'intentar consensuar tot el que podem, però també creiem que no ha d'anar a costa de buidar de contingut la moció i, per tant, també enteníem que havia de ser una moció clara, valenta i coherent amb aquests principis europeus que abans els deia al principi. I, per tant, com els deia de nou, agrair als que s'hi han sumat i, per tant, espero això, que no els sigui excessivament incòmode. Gràcies a tothom.